I senyora Palomares, sí que m'agradaria dir-li una cosa. Parla vostè de tavernes brut. En aquest sentit, es troben a faltar, podríem veure d'altra manera, perquè els carrers de tavernes que estan bruts pareix que anem els regidors de Compromís embrutant-los, o que siga la gent del Compromís el que vaig embrutant-los. No, hem d'enfocar bé els problemes i hem de combatre l'incivisme de certa gent, que per sort són una minoria però fan molt de mal. Així que quan veiem un carrer brut, una paperera que l'han destrossat, no pensem de seguida en l'Ajuntament i en el govern municipal, sinó pensem en els maleducats, en els incívics que fan això. No fem d'això una política de baix nivell. Es podrien plantejar campanyes de conscienciació ciutadana, es podrien plantejar altres tipus de campanyes a nivell escolar perquè això no passe, però no fem política i a aquest nivell. I no puc estar d'acord quan parla d'un tavernes sense inversions. Sí que tenim un tavernes en les inversions que podem fer i que podem pagar en funció de la tresoreria i en funció de la disponibilitat pressupostària que tenim. I ara vaig a dir-vos una cosa que no us agrada que us la diga, però jo en això soc molt cabut. Si quan vam entrar a governar no haguérem tingut que haver pagat un pàrquing, haguérem pogut fer moltes més inversions. Si no tinguérem que rescatar una piscina coberta, podríem fer moltes més inversions. Si no tinguérem un dèficit en tresoreria de 4,5 milions d'euros, haguérem pogut fer moltes més inversions. Si no s'hagueren cobrat per anticipat 2 milions d'euros del cànon de l'aigua, haurem pogut fer moltes més inversions. Si no tinguérem un deute en la Diputació de 800.000 euros, hauríem pogut fer moltes més inversions. Si no haguérem entrat i hi haguera 1.600.000 euros de factures en els caixons, hauríem pogut fer moltes més inversions. Així i tot, anem fent poquet a poquet obres, inversions, conforme considerem. Tenim contemplat obres en la zona de Prado, Mestre Sant Celoni. Anem a començar d'ací poquet l'encreuament del carrer Mitja Galta en la Barca. Al final de l'obra, sé que és la Barca, que és la que m'està parlant avui. Tenim projectat el centre de dia. Poquet a poquet anirem fent, però això sí, segons la tresoreria i segons la disponibilitat pressupostària.